El tutor del meu fill diu que l'he d'anar a veure. Toma. Ai! Estic tan contenta, tan orgullosa d'haver sabut compaginar la meva vida domèstica amb la meva vida laboral. Dedico 3 hores a fer de transportista. Transporto els meus fills en llocs. Llocs on posen en pràctica coses que aprenen els llibres que llegeixen, llocs on aprenen coses que s'han d'aprendre però que no surten als llibres que llegeixen. Ella és emocionalment inestable. Ella sempre plora molt. A ella li afecta tot molt. És histriònica, és cridanera. Ella és una bomba emocional. Regla número 1 del joc del mesquí. Fer mal a la gent que t'estima i després demanar perdó. Donar la teta, donar el pit és ancestral. I només suma. Però criar amb presència, dia rere dia, feu-ho més fàcil. Doneu-me suport. Guarderies Catovit gratis. Feu-me estàtues al mig de les places. Poseu